Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? El títol del vídeo ho diu tot. Avui anem a parlar sobre la Coca-Cola. Que sí, està demostrat. És un invent valencià. El refresc més famós del món. La xispa de la vida. La companyia que inventà Papà Noel. I és que és una cosa poc coneguda, però que tot el món ha sentit parlar d'ella, transformant-se quasi en una llegenda urbana, més que en un fet. Però així està el món de Juan i Patri per a demostrar que és real! De totes maneres, este vídeo no haguera sigut possible de no ser per l'ajuda dels nostres patrons, que ajuden al canal des d'esta plataforma, i que nos demanaren fer un vídeo sobre el tema. Perquè sí, siguent patrons, teniu l'oportunitat de demanar el vídeo que vulgueu, i nosaltres el farem. Aixina que dona-li like, subscriu-te, activa la campaneta de les notificacions, compartix, comenta... Ah, i passa't per la nostra web, www.elmondejuanipatri.wixsite.com/elmondejuanipatri per a trobar productes únics. M'emprenim! La Coca-Cola, com a la beguda que coneixem avui, naix en Atlanta, Estats Units, en 1886, de la mà del farmacèutic John Pemberton. Però 6 anys abans, en 1880, en un xicotet poble valencià, Aielo de Malferit, se fundaria una famosa destil·leria, Destilerías Aielo, una de les cases més afamades d'Espanya per la seva varietat i originalitat de begudes, com Perfecto Amor, Placer de Damas o Lágrimas de Contribuyente, que ha rebut multitud de medalles d'or, distincions internacionals, inclús ha sortit a la Casa Real. Esta mateixa empresa produïa, i encara produïx, un licor de sabor idèntic a la Coca-Cola, només que més concentrat, i té la mateixa base. Atents, que ací ve la recepta secreta de la Coca-Cola! Els ingredients secrets són anous de cola i fulles de coca del Perú, fet un eixarop i mesclat en aigua. Ja està. En un principi se deia anís celestial, però després se li canvià el nom a jarabe de nuez de cola coca, que en 1882 rebé el diploma de mèrit extraordinari en un certamen de licors de Londres. Però la nostra història, com ja sabem, continua pels Estats Units. I és que en 1885, un any abans de l'invenció de la Coca-Cola, un dels propietaris, Bautista Aparici, viatjà als Estats Units per a obrir mercat. Se presenta un certamen de licors en Filadèlfia i anà deixant algunes botelles de jarabe de nuez de cola coca a canvi de varietats americanes de vinya, ja que una plaga havia matat a totes les d'Aielo de Malferit i necessitaven varietats més resistents. Un any més tard, en 1886, el farmacèutic John Pemberton començaria a produir una medicina en exactament la mateixa recepta que el jarabe de nuez de cola coca, a la que li digué wine coca, o vi de coca, però a la que ràpidament se li canvià l'aigua normal per aigua en gas i se li canvià el nom a Coca-Cola. Se comercialitza com un refresc i vaig així triomfar! La beguda nacional dels Estats Units d'Amèrica. Però què passava en Aielo de Malferit? La patent del jarabe de nuez de cola coca no fos registrar fins a 1903. Després, Espanya entra en una època un poc mala, on està inclosa la Guerra Civil. No fon fins a 1953 quan la Coca-Cola entrà a Espanya des d'Amèrica, on se trobaren de colp en la xicoteta empresa que l'inventà. Solució! Comprar la patent, encara que el licor original continua produint-se. I així com un invent valencià se feu famós en el món sencer. Los que participan, para los que suman, para los que no se callan, para nosotros, para todos.
Veig gent del món, què vos ha paregut la història de la Coca-Cola valenciana? A mi personalment me pareix una de les històries més fascinants de València. Vosaltres deixeu escrit en els comentaris. No t'oblides de donar-li a like, compartir el vídeo, subscriure't i activar la campaneta de les notificacions. Ah, i visita la nostra web www.elmondejuanipatri.wixsite.com/elmondejuanipatri per a trobar productes únics en la nostra tenda i molt més. I recorda fer-te Patreon per a poder triar els vídeos que vols que fem i, a més, ajudar al canal. Disfruta de la xispa de la vida, però sobretot, no te baixes del món!